Colp d'efecte per part de la Generalitat al president del govern en matèria de mobilitat. Ximo Puig invertirà 5 milions d'euros en 70 municipis per a millorar les infraestructures que servisquen per a obtindre una mobilitat més segura i sostenible. Puig ha respost. D'esta manera, el govern central, qui no ha contemplat en els últims pressupostos els 38 milions necessaris per al transport metropolità. Les anuncio que la Generalitat Destinará a más de 70 municipios valencianos cerca de 5 millones de euros adicionales para mejorar la movilidad. Bonanit y en cuanto a Loracha la comunidad predomina en el en nublats pero a la resta del país el mes de abril les despede y se amplía sobre todo al norte de la península en cara que tendiesen a remetre al final del día una primavera pasada para igual sobre todo en este últim cap de semana en les precipitaciones han sigut abundants. Y para que toches valencianos puedan nadar a cuál se va hora y en cuál se va la época de la piscina Valencia se prepara para abrir de nuevo Sport. sports un diseño más moderno unas instalaciones más completas la que fuera la primera piscina climatizada de la capital tornará a prestar servicio gracias a un ambicioso proyecto del área de sports del ayuntamiento y que lesbeins ya tenían ganas de que arribara. Me parece bien porque hay piscina por aquí cerca entonces no está mal tener una por aquí la verdad está bastante bien ¿no? hombre para que todo el mundo tenga acceso igualitario a los servicios públicos es uno de los lugares emblemáticos digamos donde la gente viene a reunirse también y a nadar o sea que me parece estupendo que la que la renueven y creo que es lo que se debería hacer este último día de abril de tres noticias que os contemos de seguida a 7 al día comencemos La Generalitat Valenciana invertirá casi 5 millones de euros en un 70 municipios de la comunidad para mejorar el supla de movilidad. Este anuncio responde al que perapuche es un maltratamiento per parte de Mariano Rajoy a la comunidad, pero no contemplar el 38 millones de euros necesarios para mejorar este sector en el área metropolitana de Valencia. La Generalitat destinarà prop de 5 milions d'euros per a millorar la mobilitat de més de 70 municipis valencians. Així ho ha anunciat el president de la Generalitat, Ximo Puig, qui ha assegurat que aquestes ajudes evidencien que els valencians invertim en la nostra mobilitat malgrat els greuges del govern central. La Generalitat destinarà a més de 70 municipis valencians cerca de 5 milions d'euros adicionals per a millorar la mobilitat. Se trata de fomentar en el marco de los programas de los fondos europeos actuaciones para implantar formas de desplazamiento más sostenible como la bicicleta o el transporte público. Per al cap del Consell, la mobilitat és una política fonamental de transformació i advocat perquè és tractada com un objectiu d'estat. Per este motiu, les accions inclouran la construcció de certes infraestructures per al trànsit segur de bicicletes i també altres propostes. los más de 1,13 millones de euros para la reacción de planes de movilidad en las tres provincias y también los casi un millón de euros en ayudas para la compra de autobuses de bajas emisiones eléctricos o híbridos. Pucha ha denunciado el maltractamiento reboot por la comunidad en los presupuestos generales del estado y ha reivindicar la partida de 38 millones de euros para el transport Metropolità de valencia. El gobierno... I els que sí que no recolzarán cap iniciativa per a reclamar els diners per a transporte eh, a Mariano Rajoy són els diputats del PP. Iix si ho ha confirmar la presidenta del Partit Isabel Bonitz que ha recordat que no fa falta reclamar res dels pressupostos per a la Generalitat perquè estan totes les inversions contemplades i perquè en matèria de transport, Puig no té cap pla de mobilitat. Bonit ha més acusat al entonces president José Luis Rodríguez Zapatero de llevar en el seu dia les subvencions per a esta matèria. José Luis Rodríguez Zapatero quitó la línea nominativa de, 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 del de transporte, transporte metropolitano de Valencia, que me parece que es necesario. Sí, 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 sí yo lo estuve peleando. CaixaBank ha ganado en el último trimestre de 700 millones de euros, el que supuso un beneficio del 74%. Los responsables de la entidad han aprovechado para explicar todos los avantajes que tendrían al respecto de sus clientes y que a mes tienen a mes de 200 personas yuitant contra el blanqueo de capitales. Caixabank va presentar els resultats del trimestre. Els responsables de l'entitat han destacat que el creixement del benefici net ha sigut del 74,7%, fins als 704 milions, la qual cosa es deriva de la millora dels ingressos del negoci ordinari de les participades. Alcanzamos con 704 millones una rentabilidad sobre los recursos propios tangibles Del 9,8%. Mejoramos de nuevo en, en cuanto a activos dudosos, con una reducción de morosidad al 5,8%, y mantenemos con, con fuerza, como hemos hecho siempre, liquidez eh, y solvencia. En la actividad destaca la mejora del crédito hipotecario. Cortázar ha explicado que el saldo de total de crédito hipotecario va a descendir un 0,7% porque proseguís el proceso de amortización de los préstex derivados del anterior boom inmobiliario. mes el conseller tenía un anuncio para sus clientes. Si se endeudan en un momento de tipos de interés negativo, tengan la tranquilidad de que cuando los tipos de interés suban no van a tener un problema. Y si lo hacen a tipo variable, obviamente ese problema puede, puede existir. Cortázar ha resumido que los resultados de la entidad bancaria han sido buenos y la segunda situación se ha visto enfocada. Lo que podemos ver son ingresos que crecen de una manera sana y robusta con ese 3,7% para para CaixaBank. Hay que tener en cuenta que nuestros ingresos crecen un 3,7, pero nuestros saldos bajo gestión crecen aún más ¿eh? y de nuevo nuestros ingresos no están viniendo de que cobremos más a nuestros clientes, sino que vienen de que cada vez hacemos más actividad con nuestros clientes. Respecte al procés judicial en el qual CaixaBank està sent investigada per planquers de capitals, Cortázar ha assegurat que des de fa anys l'entitat compta amb un servei de vigilància format per 225 persones que lluita contra aquest tipus de delictes. Y último día de abril, y Lorach está rebolicat El sal de la comunidad presenta intervalos en nuvolach, pero la resta del país, ha despedido el mes, ampluches abundancia en cara que ya han comenzado a remitir. Termina abril con frío, lluvia y viento, tiempo nada primaveral. Hemos vuelto a ver los paraguas en las calles y los abrigos. El puente de mayo deja lluvia y viento e imágenes que recuerdan más a los días de invierno. En media España, en la mitad norte de la península, la semana empieza con lluvia, incluso tormentas puntuales, más por la tarde. Llueve más en áreas montañosas, el agua puede llegar también de forma dispersa a zonas del sur y del este. Hace frío y se vuelve a hablar de cota de nieve desde los 900 metros en el noroeste y desde los 1100 en la zona centro. Y el agua en forma de granizo ha sido protagonista en las últimas horas de dos accidentes en cadena. En Madrid, 11 personas resultaron heridas en un siniestro en el que se vieron implicados 20 vehículos. En Cáceres, otras tres personas resultaron heridas en un accidente con 12 vehículos. La Direcció General de Trànsit de Castelló ha realitzat un total de 348 exàmens pràctics de conduir extraordinaris per tal d'aconseguir agilitzar l'obtenció de permisos davant les llargues llistes d'espera que superen les 4.000 persones en la província. Al voltant de 400 alumnes de diferents autoescoles de la província s'han pogut examinar per obtenir el permís de conduir. 27 examinadors procedents de les direccions de tràfic de València i Alcira posaren a prova els aspirants en unes jornades que començaren des de les 8 del matí i acabaren a les 3 de la vesprada aquest col·lectiu d'examinadors va protagonitzar la vaga que finalment ha sigut desactivada després d'aconseguir el compromís polític d'una millora salarial. Por la cual, cosa, la Dirección General de Tráfico de Castelló ha realizado 348 exámenes prácticos de conduir extraordinarios en lesiones del Boulevard Blasco Ibáñez y, y Sensal. Se han incorporado dos examinadores itinerantes a la plantilla de siete examinadores de la Jefatura Provincial de Tráfico de Castellón. Eso ha permitido que al día se hagan 100 exámenes prácticos y se ha reducido ese tiempo de espera. Días como el de hoy, el del que viene con la realización hoy mismo de 348 exámenes prácticos. Gracias a estas mesuras se han conseguido atizar la obtención de permisos dándoles ya existentes de espera que superen las 4.000 personas en la provincia a demores de fins a tres meses. Y la nueva piscina Valencia inicia la cegua transformación. El emblemático centro esportivo de la capital del Turia. arranca el obras Abrezan la finalidad de abrir en match de 2010. El objetivo es ofrecer al ciudadano unas instalaciones más innovadoras y sostenibles. donde la agua seguirá siendo la protagonista. Cual se Valencia, reconoce esta imagen, Un símbolo de la Valencia del Seisanta que va a tancar el Eseguesportes en 2014. Són molts els xiquets que així van aprendre a xapotear i els adults que van perfeccionar els seus braçades al llarg de la que va ser la primera piscina climatitzada de la capital del Túria. Ara, quasi quatre anys després de tancar al públic, l'Ajuntament ha arrencat les obres de transformació per a crear una piscina València més moderna i innovadora. Verdaderamente el projecte és muy bonito. Vamos a contar con una piscina pues, de 25 metros por 17 con una pequeña piscina también para los más pequeños, habrá una zona de padres, contaremos también con spa, con una zona de solarium. Estas instalaciones de 5.000 metros cuadrados estarán repartidas en un total de tres plantes donde también se situará un gimnasio. Y en que la renovación interna será total, la façana exterior mantendrá la segua estética incluyente el famoso cartel de Piscina Valencia. Se va a mantener lo que es su, su estructura, pero va a estar recubierta por un porcelánico, ves, que también le va a dar un aire de modernidad a la instalación y con más espacios también, con más vidrio que permita tener más luz en el interior. Esta iluminación será clave para mejorar en la eficiencia energética y la sostenibilidad del que será un del poliesportius más moderno y amplio de Valencia, en capacidad para 5.000 usuarios me parece bien porque no hay piscina por aquí cerca entonces no está mal tener una por aquí la verdad está bastante bien ¿no? hombre para que todo el mundo tenga acceso igualitario a los servicios públicos es uno de los lugares emblemáticos digamos donde la gente viene a reunirse también y a nadar o sea que me parece estupendo que la que la renueven y creo que es lo que se debería hacer. Y en cara que de mero Group disposará de la concesión de Piscina Valencia el los 45 años, desde el Ayuntamiento ya han destacado que las tarifes serán municipales. No estamos hablando de una instalación privada, sino que forma parte de la red pública de instalaciones deportivas y por lo tanto se aplicarán las tarifas públicas y los precios públicos como en cualquier otra instalación, en una instalación como decía, nueva y puntera. Con la transformación ya arrancada comença el Conte Arrere per a la esperada reobertura de la nova piscina València, que tindrà lloc una vegada finalitzen les obres al maig de 2000 de neu. La mostra de cinema de València torna a la ciutat i ho fa des de zero i amb un nou equip tècnic encapçalat per Rosa Roig. La nova directora pretén recuperar l'esplendor del Festival de Cinema d'Antany amb una proposta professional, seriosa i que complete l'oferta cultural de la capital del Túria. La nova mostra de València serà algo molt important per a la ciutat. Així ho ha reconegut la regidora de cultura Gloria Tello, qui ha afegit que van a apostar perquè el certamen cinematogràfic, pel qual han passat estels de la talla de Derli Hanna o Sofia Loren, siga com en els seus orígens. Per a nosaltres va ser una, una fita molt, molt important en aquesta ciutat i entenem que cal apostar per ella, cal tornar a lluitar per una mostra com va ser en els seus orígens, no en el que va degenerar després. I dins d'aquesta línia doncs, posem en marxa aquest projecte mitjançant el qual volem fer-ho possible en aquesta edició 32 més 1 o 33, com vulgueu dir. Tello va a aprofitar l'ocasió per a presentar a la nova directora de la mostra, Rosa Roig, qui ha afirmat que el seu objectiu és la consolidació del certamen per a enriquir l'oferta cultural de la ciutat. El que volem és que es consolide, que torni a ser un referent però a més consolidat i totalment posat en relació amb la ciutat, amb la ciutadania i inclús també amb les institucions, amb els col·lectius i amb qualsevol persona que pugui sumar a un projecte com aquest. Per la seva banda, el vicedirector Eduardo Guillot ha assegurat que estan posant en marxa des de zero el festival, ja que la seva proposta és seriosa i professional. La intenció és recuperar aquesta identitat, és a dir, eh, és retomar un projecte que existia, que després doncs, va anar en una deriva que que, que, bueno, que no estava relacionada directament en, en, en la seva filosofia de, de començament i al final va desaparèixer precisament per aquesta deriva. La mostra de València es celebrarà en el mes d'octubre i els seus organitzadors hauran de definir seccions, àrees, equip de treball, quantia dels premis i evolució, entre altres aspectes, ha indicat Guillot. L'hemisferi compleix 20 anys i ho celebra amb una baixada dels seus preus. La Ciutat de les Arts i les Ciències ha anunciat que fins al 30 de juny tots els visitants que vulguin gaudir de la seva gran sala de projeccions podran fer-ho pagant un total de 5 euros. Els assistents podran gaudir de propostes com Viatge a l'Espacio, la nova Dream Big o Robinson Crusoe. Paral·lelament, el Museu de les Ciències, Príncep Felip, Ofereix la seva programació habitual on no falta la curiositat, l'emoció i la participació del públic. Els visitants també podran viure l'experiència de Mediterrani, una exhibició que uneix tots els sentits per oferir una visió d'este mar amb els sons que produeixen els cetacis i molts dels secrets del mar. La plaça de Bous de València es prepara per acollir la Fira de les Comarques 2018. El divendres arranca esta cita impulsada pel Patronat de Turisme València amb l'objectiu de donar a conèixer l'oci de tot el territori valencià. La gastronomia i la música no faltaran en aquest esdeveniment que ha anunciat la incorporació d'algunes sorpreses per als visitants. 47 municipis, 12 mancomunitats i més de 30 empreses turístiques donaran a conèixer totes les seues propostes per a viure l'oci del territori valencià en la Fira de les Comarques 2018. La plaça de Bous de València serà l'escenari que acollirà esta iniciativa impulsada pel Patronat de Turisme amb l'objectiu de potenciar les destinacions de pobles i comarques com a productes turístics diferenciats. El potencial de creixement que tenim actualment als pobles i comarques de València encara és molt gran i això ho han sabut treballar des del patronat i tenen clar que encara tenim molt a oferir els nostres pobles i les nostres comarques. Del 4 al 6 de maig, el Cor de València es convertirà en un gran foro del turisme. Fora de la plaça quedaran organitzades les nostres destinacions comarcals, tal qual ho fem als plans de dinamització i governança turística que espentem des del Patronat de Turisme des de fa dos anys. El divendres serà quan arrenca aquesta cita turística que comptarà amb casetes d'informació distribuïdes en tres grans espais, turisme actiu, turisme cultural i turisme gastronòmic, tot això amb la finalitat de mostrar la gran varietat turística de València. El turisme en la província de València es centrava clarament en el sol i en la platja, en grans destinacions com Gandia, Oliva o Cullera i en la punta de llança que representa la ciutat de València. Però això també ho podem aprofitar per tal de potenciar les destinacions dels pobles i de les comarques com a productes turístics diferenciats, potenciant els nostres paisatges, la nostra gastronomia, la nostra cultura i fer-ho d'aquesta manera és el futur del turisme del País Valencià. A l'interior de la plaça el visitant podrà gaudir d'actuacions de música i ball, exhibicions d'artesania i un circuit multiaventura amb tirolina i rocòdrom destinat als més xicotets. A més, tots aquests que s'acosten a participar de la Fira de les Comarques trobaran una de les accions gastronòmiques més emblemàtiques de la Diputació, del tros al plat. Nosaltres volem que el territori sigui el verdader protagonista, volem que el que, que l'alimentació, que, que, que la gastronomia, efectivament, es convertisca en el, el millor reclam del nostre territori. El patronat de turisme anuncia l'organització d'una gran gincana amb molts premis per als participants. A això li sumarà l'obsequi que es portaran tots els visitants que presenten el seu billet de Rodalies de Renfe amb la finalitat d'incentivar l'ús del transport públic a València. I este pròxim mes de maig es debatrà el topònim de la capital de la Plana. Des de l'equip de govern municipal defensa en l'ús exclusiu només en València. Els grups de l'oposició insisteixen que s'utilitza el topònim actual bilingüe de Castelló, Castellón. Castelló o Castellón, Grau o Grau. Aquesta qüestió sobre el topònim de la ciutat es resoldrà en el ple del mes de maig. L'equip de govern municipal ha manifestat la seva voluntat de normalitzar el topònim per utilitzar la nomenclatura únicament en valencià, considerant aquest fet com una reparació històrica. El debat sobre aquest tema no sols està en el senó municipal, sinó que es trasllada als carrers i a les xarxes socials. El no y el sí a la recuperación del nombre original acumula firmes online. Personalmente yo digo Castelló de la Plana, o sea, no, tengo, no tendría ningún problema, me parecería bien. Llevo ya 52 años que voy a hacer en Castellón, que me considero de Castellón también. Lo veo correcto que se diga tanto en valenciano como en castellano. A mí me parece bien porque es una buena forma de de hacer una iniciativa para apoyar la nuestra lengua. Me parece mal porque creo que Castellón es una tierra bilingüe y creo que la aceptación del Castelló de la Plana tendría que ser igual que Castellón de la Plana en castellano. En este caso creo que es un error que la Administración solamente quiera decantarse por el término valenciano. El Partido Socialista y Compromís están organizando unas jornadas divulgativas sobre el cambio de Topuanín de Castellón. Precisament, els grups de l'oposició han qualificat aquests actes com innecessaris, ja que hi ha poca participació i, a banda, critiquen la despesa de diners en l'edició de díptics de la campanya. És just que Castelló tinga una nomenclatura única? Més de 5.000 persones han votat a favor i en contra de la campanya, Xixona ha commemorat el 650 aniversari de la Carta Pobla que els va otorgar el rei Jaume I per haver contribuït en la història del Regne de València, una fita que des de l'Ajuntament han recordat amb un acte en el què s'han volcat els veïns del municipi. Per nos i pels nostres, Así comienza el escrito que Jaume I otorgó a los Gijonencos el 28 de abril de 1268, dándoles autonomía como pueblo. Un documento fundacional denominado Les Cartes Pobles Medievales Valencianes. Y es que Sishona desde hace 750 años, fue punto clave en el Reino de Valencia. Y falla set segles de esta carta Pobla, 750 años. Y aquella gent que vivía de manera diferente a Mara. i amb una cultura que es construïa dia rere dia i que ha arribat a nosaltres. Però avui, com abans, seguim units en una gran missió que és mantindre's junts com a poble, creixer i assegurar que els nostres descendents, els nostres fills, tinguin per davant un horitzó d'esperança. Este acto fue respaldado por el presidente de la Generalitat, Ximo Puig, que valoró el pasado histórico de este municipio, pero sobre todo lo que significa actualmente para el conjunto de la Comunidad Valenciana. Sisona no fou només en el passat fonamental per l'antirregne, que ho fou, sinó és ara fonamental per al país dels valencians d'este moment, la Comunitat Valenciana. I per en això és emocionant Bore com després de 750 anys parlem la mateixa llengua, tenim la mateixa identitat, tenim la mateixa vocació de viure junts i tenim una ambició enorme per a que les properes generacions visquen en pau, en llibertat, en treball, en dignitat. Sisona es uno de los pueblos más antiguos de la comunidad valenciana, donde se han registrado grandes momentos históricos. Jaume I paseaba por sus calles y fue frontera entre el Reino de Valencia y Castilla. Actualmente es la cuna del turrón y el lugar más dulce del mundo. Sisona, llena de personalidad, es un municipio que durante este año presumirá y compartirá su historia con todos aquellos que quieran ser partícipes en sus actividades. I segon ja s'ha estrenat com a Capital Cultural 2018-2019 amb un cap de setmana reple d'actes i la jornada de dissabte com a principal protagonista. Una fita important a la capital del camp de Morvedre que va comptar amb la presència del president de la Generalitat Ximo Puig el Consell de Cultura Vicent Marçà. I és que esta distinció és una gran aposta per part de les diferents administracions. Sagunt ja s'ha estrenat com a capital cultural 2018-2019 amb un cap de setmana replet d'actes i amb la jornada de dissabte com a principal protagonista. Va encetar la programació una desfilada que va crear gran expectació i va donar pas al Festival de Recreació Històrica i Clàssica al Teatre Romà Esludi, gladiadors en plena acció. I com a gran novetat, segons un invictus, juntament amb un grup de recreació vinguts de tota Espanya, van escenificar un soterrament tíber baix la tempta i curiosa mirada de veïns i veïnes i visitants d'altres punts de la geografia valenciana una cita important a la capital del Camp de Morvedre que va comptar amb la presència del president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, el conseller de Cultura Vicent Marçà i Assumpta Domínguez, l'alcaldessa de Potries, localitat que també estrena aquest és És un acte important per a Sagún i per al conjunt del territori valencià, el conjunt de la comunitat valenciana, perquè efectivament la capitalitat de, de Sagún va molt més enllà de les fronteres d'un municipi, té una visió universal, té una visió de subratllar tots els valors que estan associats a la cultura i per això nosaltres estem extraordinàriament contents de poder participar en aquest acte i sobretot que ja Sagunt per si mateixa té una gran potència cultural. El que volem precisament és això, que es reconega el gran treball que fan tots els municipis, la majoria de municipis del País Valencià i en especial aquells que de forma destacada aposten per la cultura. En aquest sentit eh, tenim els municipis menors de 5.000 habitants que en representació dels potries i els majors de 5.000 habitants que és Sagunt. I és que aquesta distinció és una gran aposta per part de les diferents administracions i del propi municipi. És una satisfacció contar amb el conseller i amb el president per a donar suport no?, a una candidatura que reconeix jo crec un treball de, de molts anys, no és una qüestió simplement d'este any, i que té una voluntat de continuïtat i de futur. La cultura per a nosaltres és important. El Colofol va posar xarxa teatre amb un muntatge en la plaça Cronista i Xabret. L'espectacle, anomenat Farenheit Arapacis, s'ha representat en diversos països i ofereix a l'espectador un missatge pacifista. La localitat de Torrent ple de flors i plantes amb el tradicional mercat de l'or de Trenor. El municipi valencià ha viscut una jornada repleta d'oci i activitats per a totes les edats amb l'objectiu de conscienciar sobre la importància de cuidar i protegir el nostre medi ambient. L'Hort de Trenor de Torrent ha sigut l'espai triat per a albergar una vegada més la sisena edició del tradicional mercat de flors i plantes. Decenes de torrentís han participat en aquest esdeveniment familiar en el que s'han donat cita floristeries i viveristes de l'Horta Oest per a exposar tots els seus productes en una trobada única que ha agradat als seus visitants. És un evento que han promocionat diverses cases de jardineria, eh... ...y además eh, lo han completado con juegos para los niños... ...y para los infantiles... ...y así las familias pues se acercaban con los niños... ...y a, a conocer un poco también el Parque Lord de Trenor... ...que yo creo que mucha gente de, de las afueras... ...pues a lo mejor no lo conoce". La verdad es que sí que hacen falta más actividades de estas... Y, sí, y viendo que pueden venir faridias y, y, y demás, pues ayudan a, a, a ver este tipo de parques que creo que están un poco a falta de, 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 de que lo conozca la demás gente de Torrente. La gran variedad de flores y plantas ha sido un festival de olores y colores, pero adelit de cada uno de del transeúntes. En el caso del SMEC la Cisena visión del Mercat ha contado diferentes juegos gratuitos, así como un taller sobre animales salvajes. El objetivo concienciar al Chiquetech de la importancia de cuidar el medio ambiente y preservar la naturaleza que se envolta. Pues se está yendo, a ver, más o menos bien, hay bastante gente. Lo que pasa es que, por lo menos, si se enseña un poco la cultura de las plantas a los niños y tal, ya que hay tanto niño, pues bienvenido sea. El mercado de flores y plantas de Torrent ha Conclos, a con Mexit, per si sea inconsecutivo, esta cita ha sido una ocasión única para preparar el Día de la Mare y acomiadar el mes de abril a Muntoc Mall Primaveral. Meliana mostra el seu patrimoni artístic i pictòric municipal amb una col·lecció museogràfica del Centre Cultural Rausser i una exhibició composta principalment per obres pictòriques i escultòriques i que a més compta amb el reconeixement de col·leccions permanents que otorga la Conselleria de Cultura. El patrimoni artístic i pictòric municipal de Meliana està d'enhorabona amb la nova mostra de la col·lecció museogràfica que s'ha estrenat al Centre Cultural Rausell. L'exhibició que ha sigut presentada a la localitat de l'Horta Nord es compon principalment d'obres pictòriques i escultòriques i compta amb el reconeixement de col·lecció permanent que atorga la Conselleria de Cultura. La nova mostra ha sigut inaugurada en un acte al que va assistir la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigó, l'alcalde Meliana, Josep Riera, el secretari autonòmic de Cultura, Albert Girona, i el president de l'Institut Municipal de Cultura, Pere Cano. Meliana, dins dels seus reptes col·lectius, sempre ha tingut el tema de, de l'art i sobretot el tema de les belles arts i arts plàstiques com un dels puntals, eh, la veritat és que la trajectòria és és llarga, ha participat molta gent. El Centre Cultural Rausell també compta amb una exhibició permanent de part del patrimoni del Fos Municipal d'Art, el qual es composa principalment per obres contemporànies de pintura i escultura d'artistes valencians dels últims 30 anys amb una trajectòria consolidada. El lloc que, en el que estem, que ja la legislatura passada va, va rebre una, doncs, una actuació important per a, per a allotjar eh, el, la, la col·lecció i per tant el, el patrimoni d'artista de Meliana, doncs pues, ara li hem pegat una espenteta més i bueno, aprofitant aquest reconeixement li hem, li hem donat aquest este impuls que, que pensem que serà també referent de cara a la comarca i a aquest espai cultural que es vol crear també a nivell comarcal. Es tracta d'un total de 202 obres, de les quals 82 són pintures, 53 escultures, 49 fotografies i 18 gravats o obra gràfica obres d'artistes de Meliana i d'altres procedències majoritàriament valencians. Nosaltres al arribem al final d'aquest informatiu. Recorden que poden tornar a veure les notícies en la nostra pàgina web. Moltes gràcies per seguir-nos. Bona nit.